Aquí nosaltres ens dediquem a convertir recursos hídrics en valor econòmic i alguns serveis ecosistèmics amb el mínim impacte ambiental. I per fer això, una de les principals activitats és dosificar amb precisió l'aigua que estem donant als cultius. Cada moment té les seves necessitats de reg i el que hem d'anar fent és anar dosificant sobre la marxa perquè la meteorologia va canviant i també d'una parcel·la a l'altra serà diferent el cultiu, però també pot ser diferent el sòl, pot ser diferent l'estratègia que està seguint aquesta finca, que pot ser diferent de la finca del costat, etc. Nosaltres el que fem quan relacionem aquests processos d'optimització de l'ús de l'aigua en l'agricultura, sempre ens basem en dades. I quines dades? Doncs són aquestes dades que nosaltres anem a buscar a camp, anem a buscar a través de sensors. Tenim dades que ens estan dient com està a dia d'avui el camp, sensors que poden ser l'humitat de sol, poden ser de la mateixa planta, poden ser comptadors d'aigua, però també dades de teledetecció. També tenen molt d'interès les dades de teledetecció perquè cobreixen molt de territori, sense haver d'anar específicament a cada parcel·la, i també, per exemple, dades meteorològiques d'agències públiques o agències privades. Llavors, a partir d'aquestes dades, nosaltres el que fem és elaborar aquestes dades i ficar-les dins del que en diem un bessó digital, que no ve a ser altra cosa que combinar les dades que estem observant en un entorn real, combinar-les amb simulacions a temps real de què està passant a camp. Llavors, d'aquesta manera estem recreant en un entorn digital què se suposa que està passant en el sòl, què se suposa que està passant en la planta, i no només en el moment actual, sinó que estem fent previsions del què creiem que passarà la propera setmana o què creiem que passarà des d'avui fins a final d'any. D'aquesta manera podem prendre decisions, que aquestes decisions al final s'acaben traslladant de nou a camp, enviant-les també remotament, màquina a màquina, pot anar a parar, o que són els sistemes de control de reg, que són aparells que hi ha a camp, que reben per telecomunicacions, rebran unes recomanacions de reg i les executaran i ens tornem a tancar el cicle. Bàsicament, nosaltres som IRTA, som un centre de recerca. Nosaltres el que ens dediquem, sobretot, és a desenvolupar tecnologies que encara són immadures, posar-les a un nivell de maduresa més elevat perquè després sigui una empresa realment, una empresa comercial, qui porti això als usuaris finals. I Ridesc, a dia d'avui, pel que són aquestes aplicacions en finca per tancar el bucle de control amb interacció amb els programadors de reg, és una activitat ja que nosaltres hem transferit a una empresa que és qui ho està donant, oferint, integrat amb altres productes als seus clients. Això ho podem aplicar a diferents escales. La primera escala és aplicar-ho a nivell d'una finca individual. A nivell de finca ens podem permetre posar sensors, ens podem permetre interactuar amb aquests aparells de control que hi ha a les finques, però estem parlant de finques individuals, una aquí, una allà, etc. Hi ha un altre nivell de treball, que és treballar amb grans comunitats. Per exemple, comunitats de regants o cooperatives. Llavors estem multiplicant per 100 o per 1.000 el que fèiem en finca. No podem estar posant sensors, perquè això seria costosíssim, no podem estar interactuant amb cadascun dels sistemes de control, perquè també seria complicat, sinó que el que estem fent, en aquest cas, és recolzant-nos molt en teledetecció i, en aquest cas, en lloc d'enviar consignes màquina a màquina a cadascun dels sistemes de control, el que oferim és, per exemple, mapes o recomanacions individuals per diferents parcel·les, però no tant dirigides als aparells, sinó dirigides als usuaris, a les persones. El que és a nivell de parcel·la en diem Irridesc, Irridesc Farm, i el que és a nivell de grans comunitats en diguem Irridesc District, que és el mateix que Irriland.